Ignasi Blanc, il·lustrador roquetenc, està aquests dies confinat a Barcelona. Aprofita el temps per poder dibuixar diverses il·lustracions dels moments que estem vivint, sobretot caracteritzats per la melangia del moment i la gent que està patint. Aquests dies de confinament a casa, jo em dedico a dibuixar i d'alguna manera estan sortint personatges que tenen a veure amb el que estem vivint aquests dies. Una certa melangia d'estar tancats a casa, de gent que pateix, amics, i bé, jo volia explicar, surten personatges que tenen a veure amb una mena de sentiment com de mig melangia o de... També, en el meu cas, recordant quan vaig viure a Berlín i també tots amb mascareta i d'alguna manera conscients d'aquest moment trist, estrany i que representarà un canvi, sens dubte, i que hem d'estar preparats, no? Jo us animo que us quedeu tots a casa i cadascú, no cal dibuixar, però cadascú faci el que pugui fer amb ganes i amb il·lusió, però és important que ens quedem a casa. Just en aquest moment difícil, Ignasi està l'encarregat de ficar llum i color a una història guionitzada per Roger Font, un conte infantil que té com a objectiu explicar el perquè de quedar-nos a casa. Aquest conte, que ja té més de 20.000 reproduccions a les xarxes socials, també ha comptat amb la veu i la música de la cantautora Melanie Gasulla, també de Roquetes.